Hola noies i nois, ara parlarem de NanoBanana, que és una eina basada en intel·ligència artificial enfocada a la creació i edició d'imatges. Permet transformar imatges existents, generar nous continguts visuals i aplicar canvis a partir d'instruccions escrites de manera ràpida i senzilla. Aquesta tecnologia facilita processos creatius com el disseny, la comunicació visual o la creació de prototips, però també requereix un ús responsable, ja que és important revisar els resultats generats, respectar els drets d'autor i tenir en compte la privacitat de les dades en les imatges utilitzades. La seva interfície tenim la de la plataforma web de NanoBanana o també el tenim integrat a Gemini en la creació d'imatges. Quan a Gemini, que l'hem vist anteriorment, l'utilitzem per crear una imatge o editar, utilitza el NanoBanana 2. Si utilitzem la interfície gràfica de la plataforma web, tenim per afegir imatge o crear una imatge de zero i la barra central de sempre on hem d'escriure el que volem editar o el que volem crear.